Bé, bon dia a tots. Aquí fem el taller del Treure Ball i us explicarem una miqueta què és aquesta dansa i quan es balla aquí a Sant Feliu. Aquesta vegada he tingut molta sort perquè hi ha bastants de Sant Feliu i us ho faran aquí, en vivo i en directo. Escolteu-me, bé, el Treure Ball és una dansa que és d'aquí a Sant Feliu, que es balla fa molts anys, que és una dansa molt similar a moltes altres de les que hi ha per aquesta zona i per tot Catalunya. És una dansa que aquí a Sant Feliu es balla per la Festa Major, que ho ballen dues parelles només, i es fa com més ben cuidada, tots els detallets, i es té molt espai per poder-la ballar, i llavors es balla també per la Festa dels Avis i per la Festa de Sant Pere el Mató. Es balla, els vestits que es porten per al Treure Ball són aquests que veieu aquí, les faldilles, els anagos, les noies, llavors els manguitos, llavors es porta també un davantal. Són com les faldilles de català, però una miqueta més, amb una roba que té més cos, una mica més elegants. I llavors la diferència potser es porta la caputxa també, i la diferència és que en lloc de portar corpinyo es porta un mocador. Un mocador que s'enganxa així aquí al pit. Llavors els homes van vestits amb els pantalons i la camisa, camisa blanca, pantalons foscos, amb les espardenyes, tots les espardenyes de vetes. Normalment es porten negres, sobretot quan es balla per la Festa Major, i llavors la diferència és que en lloc de portar... Els homes, a més, porten un ram, el ram que és el ram natural quan es balla molta gent, o aquest ram així, que és més com una toia, quan es balla només dues parelles. Aquesta dansa és una dansa en què hi ha una part de passeig, que això us ho explicarà el Jordi, però a part de tot això hi ha un moment en què representa que es treu ball. Es busca a una noia, es busca a algú per treure ball. I llavors, quan s'acaba el treure ball, ja es fa un vals, el vals J, que és un vals robat. El primer vals el ballen les parelles que treuen ball i el segon la gent poden anar a robar. Un home, pels que estan mirant-ho, va buscar la balladora i llavors el noi que balla, que es queda desaparellat, va buscar una dona del públic. I llavors així es fa un ball bastant animat i surten moltes parelles. El que farem ara, abans de començar, aquí en un quadre de Sant Feliu, que una mica obligat, us ho farà. Hola, bon dia. Els passos que seguireu aquí al Treure Ball són primer un de passeig, que es fan en total 32 passos, que van haver dits en grups de 8, i es van sumant 8, 8 i 8 i 8, i farem 32 passos de passeig, i després serà quan el ballador deixa la balladora, i també faran 32 passos, que són 8 i 8, 8 que arriben, seria la meitat del desplaçament, i l'altre 8 que arriben a la balladora, que li passarà el ram pel davant, i després fan els altres 8 i 8 que són per tornar a arribar fins on tenen la balladora. Llavors es tornaran a fer un altre cop els de passeig i tornem a repetir el mateix que hem fet abans. En total són cada cop 32 passos que es van seguint amb el compàs de la música, que és cada cop que toca el contrabaix que se sent una mica. Ara ho veureu una mica aquí com ens ho fan aquests nois. Preparats? Va, com vulgueu, preparats. Em fa una mica de vergonya, eh? Teniu una bola d'aquesta, va. Jo poso una bracer. Al revés, va. No, això és el vals, no. No és vals. Un, dos. Thank you.
Thank you.
Gràcies.